El senyor Francisco té un deteriorament cognitiu lleu moderat, és incontinent urinari i portador de bolquer. Quan té necessitat d'anar al lavabo ho demana. Estàs atenent una senyora que requereix ajuda i just en aquell moment arriba el senyor Francisco i et demana que l'acompanyis al lavabo. Rosa, el vàter, sisplau. I tu, què faries en aquesta situació? Ves, Francisco, que no trigaré gaire. Espera't a la porta, ara vinc. Ara. Ara no puc. Vés-hi que no tardaré gaire. Rosa. Francisco, ara no et toca, no és la teva hora. Sí, ja ho sé, però vull anar al vàter. Ara no pot ser. Per això portes bolquer, després ja et canviarem. Rosa. No pateixis, Francisco. Ara quan acabi t'acompanyo. 5 minuts. Si tinguessis el que tinc jo. Rosa. El vàter, sisplau. Doctora Palol, pots quedar un segon amb l'Anna, que acompanyo Francisco? Sí.